es limita només a la paraula escrita, sinó també aquella pensada per a ser dita, el teatre i la música, la dramatúrgia i les cançons. Així, ara parlarem amb Carles Alberola, un conegut actor i dramaturg valencià, i amb un cantant i també dramaturg, Pau Alavajos. Bon dia a tots i a totes, estem en Pau Alavajos, compositor, cantant i ara també dramaturg, perquè has guanyat fa poquet un premi de teatre, i Carles Alberola, actor, dramaturg, has fet també televisió, i els dos teniu una carrera ja prou consolidada en valencià. Jo vos volia preguntar en quin moment i com decidiu que el valencià serà la llengua vehicular de la vostra professió, de la vostra carrera professional. Doncs d'una manera molt natural, molt espontània. I aquesta decisió, al final, si la teua feina creativa respon un poc a l'honestedat i a l'autobiografia, perquè normalment els cantautors, almenys, que com jo m'enfronte al paper en blanc, és una cosa una miqueta introspectiva, no? Aleshores, has de deixar un poc el teu cor ahí damunt, i com que estimes en valencià, penses en valencià i fas tota la teva vida en valencià, és un acte de naturalitat també fer la teua labor artística en valencià. Clar, i Carles? És el mateix. El mateix, no? És que jo crec que ni m'ho vaig plantejar, no? Clar, no és una decisió conscient, és una cosa que ells parla valencià, per tant... Efectivament, sí. A vegades, quan aquesta pregunta, no, en alguna ocasió també me l'han fet i tal, sempre dic, per què respirem, no? Perquè quan t'adreces a ta mare en una llengua, al teu avi en una llengua, als teus amics, independentment de que jo vaig estudiar en castellà i de més, no? Però hi ha algo que està molt arrelat al teu univers, a la teua privacitat, a la teua manera d'entendre el món en la intimitat o en els afectes, no? Aleshores és una manera de traduir-ho. I la veritat és que no va ser ni cap, evidentment, ni cap problema. Tampoc hi havia un motiu reivindicatiu, no? Tot i que, perquè escoltava, evidentment, els meus referents a nivells musicals, doncs era la gent que cantava en valencià o en català. Però que sí que tenien ahí probablement un to més reivindicatiu o una... Sí, però era la manera de si escoltaves a Raimon, Guayac, en fi, moltíssima gent, quan era menut i anava als concerts amb els meus germans i tal, era com, bueno, clar, és que és així, és que és com parlem a casa. Després sí que et trobes amb, o almenys a mi em va passar, no sé si a tu, d'adonar-te que el teu univers no és l'univers compartit, que n'hi ha molts, no? I que hi havia molta gent que el tema del valencià o de la ficció en valencià no el tenia tant per la mà, no? I en un moment determinat, com li va passar a altra gent, sí que t'has de plantejar si continues treballant. Clar, nosaltres hem treballat en 2 llengües quan hem hagut, en tots els espectacles, quan hem hagut de traure'ls fora de la comunitat, no? I per tant sempre hem treballat en les 2 versions, però també sempre estrenem en valencià, perquè és que és com s'escriu. Bueno, però tu escrius, vull dir, les teues obres estan en valencià, sí, sempre. I sempre les estrenem en valencià, i després, lògicament, si vas a Madrid, no pots anar en valencià. Clar, bueno, tu no, però tu sí, clar, perquè en realitat la música té això, que no necessites que entenguen la lletra, per dir-ho d'una manera planera. Sí, vull dir que... és curiós, no?, perquè clar, com és tan difícil de traduir, no, una cançó, el que fem és explicar en la llengua del país on vas, no? La cançó amb el poquet de, jo què sé, quan hem anat a Alemanya, hem anat a Suïssa, hem anat a... Clar, perquè has anat amb la sí, música en valencià fora de... Clar. Jo, a banda de les cançons que jo he escrit, he fet molta difusió de poetes, he musicat molts poetes, i això m'ha permès anar a moltes universitats estrangeres a explicar una miqueta quina és la història de la nostra literatura i de la nostra poesia en concret. I el més curiós és que, clar, tu expliques un poquet en la llengua del país de què parlaràs, però
però després les paraules que ixen de la teua boca són paraules que moltes vegades no són compartides amb el públic. I el més interessant és que les emocions sí que ho són. És a dir, que després veu una persona del públic i et parla de l'emoció, del sentiment, no?, que ha tingut en escoltar una de les cançons que has fet i aleshores te n'adones que moltes vegades pot ser un problema nostre, no?, de pensar que la nostra cultura és massa xicoteta, però el remat... Clar, però el remat no, perquè escoltem molta música en altres llengües que desconeguem i no passa absolutament res, no? Escoltem concerts en anglès i cantem Wetch-Way i disfrutem les cançons igual, no? Clar. Però clar, en el teatre no, perquè sí que necessites que el teu interlocutor... De totes maneres... Però en canvi, en el cinema, nosaltres hem fet una pel·lícula i la gravarem també en valencià. No hem fet versió castellana i el que hem fet en la seva edició i distribució per tot arreu és que estiga subtitulada al castellà, a l'anglès, al francès i, per exemple, així es va exhibir al Festival de Chicago, la veieren en valencià. Clar, I després s'ha venut a una plataforma al Brasil i la veuen en valencià subtitulada al portuguès. Es va fer ja aquesta adaptació. Vull dir que, perquè igual que nosaltres veiem sèries daneses, noruegues, en fi, per fugir dels països anglosaxons, no? Vull dir que en aquest sentit sempre jo crec que hi ha hagut també un poc no creure, a vegades, fins i tot nosaltres mateixos. Evidentment, nosaltres creiem en el sentit que ho fem, no? Però que parla de la societat, no? De no posar-ho en valor, no? Bueno, es tracta de continuar fent-ho, no? Clar, perquè sí que, per exemple, ara l'escena de teatre en valencià és molt ampla, és molt rica, n'hi ha molta oferta i se fa i s'escriu molt. Sí, des dels anys 80 s'ha anat eixint, no? Un sector sempre en precari, perquè el teatre sempre està molt en precari, però ha donat peu a una dramatúrgia molt variada. Probablement una de les dramatúrgies, almenys de lo que jo conec, més variades que pugues trobar al territori nacional, és a dir, crec que hi ha autors de tota mena amb propostes molt interessants. Com sempre, el hàndicap que tenim, pense, ja des de fa anys, és la projecció, perquè crec que hi ha excel·lents dramaturgs, autors, directors, actors, en definitiva, gent que treballa en el món de les arts escèniques que tenen el que per a mi és el més important, és la capacitat de transmetre o de generar emocions en l'espectador, no? Res més important per a nosaltres, per als contadors d'històries, en el format que siga, que provocar alguna cosa en el nostre interlocutor, no? En aquell que s'asseu per veure un concert, per escoltar un poema, per veure una representació teatral, no? I bueno, tant de bo la gent jove que es va incorporant continua podent desenvolupar el seu treball en la nostra llengua, perquè aquesta és una tasca que demana una continuïtat, vull dir, de no parar, de creure i anar ampliant el ventall de públic. Val, i bé, Carles, no només te dediques a la música, sinó que a més has escrit una obra de teatre fa molt poquet, Hotel Fontana, que ha rebut un premi i ha estat publicada. Diguem-ne que és el lligam entre vosaltres dos. Ara traieu un llibre en la mateixa editorial, al mateix temps. Estem agermanats. Estem agermanats ja, no?, d'alguna manera. Com és que t'hi capfiques en... Mira, és la primera cosa que escric i és que estic molt content perquè ha tingut aquest reconeixement en forma d'un premi que sempre fa molta il·lusió. Bàsicament és per la meva tasca musical, és a dir, un dramaturg que conec i en què tinc molta amistat, que és Gavi Ochoa, em va convidar a participar en un muntatge teatral que parlava sobre la primavera valenciana i em va demanar que fera la música, la banda sonora en directe, no? Fent Clar, aleshores actuaves allí amb... Va ser una experiència molt grata i em va interessar moltíssim
això, no? Que estava visquent en els mateixos teatres en els que jo faig la meva que fas la tasca música. habitual, sí, però que era molt diferent, perquè tot cobrava un altre sentit, no? Com que n'hi havia més interacció amb el públic, era una altra cosa. I poquet a poquet vaig anar estirant del filet, no? Llegint més coses i sempre he sigut un espectador de teatre, no? Perquè m'han agradat molt, sobretot Carles sempre li ho ha dit, no? Clar, Però no? que tinc Sí que molta admiració i això sempre ho he portat en la sang. Però en un moment determinat, després de participar en aquest projecte, vaig decidir tirar-me un poc a la piscina i fer jo I fer la teua... I va, i amb fortuna, vaja, o sigui, de manera molt afortunada. Sí, està molt bé. El Fontana és un text, jo crec que és un text necessari, molt ben escrit i tant de bo, ja ho parlàvem temps enrere, tant de bo tinga l'oportunitat de poder ser contada aquesta història als escenaris, no? Per fer-la viva. Moltes vegades el teatre, la lluita que tenim sempre és que es represente, no? Per a mi, evidentment, el text té un valor en si mateix, però el següent pas és confrontar-ho amb el públic en temps real, no? Com per fer viure el que comentaves, no? De l'experiència en Gal. Clar, perquè és un text per a ser dit, vull dir, tu has pensat en això com alguna cosa que se representa i se queda sí, clar, una miqueta... de fet era la idea, és a dir, com que es tracta d'un text que pràcticament és documental, és teatre documental, és donar-li veu moltes vegades a les víctimes, als supervivents, i això el que volia és que realment estigui damunt d'un escenari molt prop del públic, com són els teatres d'ací, que no són grans aforaments. No, clar, i molts estàs ahí a peu d'escenari, no? Bueno, no sé. O sigui que me faria moltíssima il·lusió que realment se poguera portar. És un any difícil no, per això. Però tot passarà, vull dir, i ahí queda escrit. Bé, doncs jo crec que si voleu afegir alguna coseta per acabar, com a conclusió, i si no ja ens acomiadem, hem parlat de teatre, hem parlat de música i hem parlat de la nostra llengua. Així que moltes gràcies, Carles, i moltes gràcies, Pau. Gràcies a vosaltres.